Entre el 2015 i el 2017 es van registrar 1.023 càncers anuals a la regió sanitària de les Terres de l'Ebre. Són una mitjana de 595 en homes i 428 en dones. I un 65% dels diagnòstics es van fer en pacients amb més de 65 anys. A les Terres de l'Ebre, durant el trienni 2015-2017, van morir una mitjana de 457 persones cada any a causa del càncer. Les estimacions d'aquest any és que morin unes 432 persones a la regió sanitària. Tot i això, la taxa de supervivència va ser de 59,3% i ha augmentat respecte al trienni anterior. El càncer colorectal és la més freqüent a les Terres de l'Ebre, amb 172 casos anuals diagnosticats, seguits del càncer de mama, pulmó, bufeta urinària i pròstata. Què és el diagnòstic precoç? No? Intentar participar en els programes de diagnòstic precoç, que sabem que un cop no podem, ja no hem pogut evitar l'aparició del càncer, sí que el que podem evitar és que aquell càncer sigui la causa de la mort i que hi puguem sobreviure més temps. No? I ara per ara tenim tres programes, o el de mama, mitjançant les mamografies, el de còlon i recte mitjançant el test de sang oculta en femta, i el de coll uterí mitjançant la citologia, no? Cervicovaginal.